Bé, bona nit a tothom. Donaríem inici a aquesta sessió plenària ordinària del mes de gener. Donem la benvinguda al públic assistent i saludem també tots els espectadors que ens estiguin veient des de casa. En primer lloc, excusar l'absència tant de la regidora senyora Anna Belén Avilés com del regidor senyor Guillem Barranqueres, que per raons personals i mèdiques no han pogut assistir avui en aquesta sessió. Passaríem tot seguit al tercer punt, propostes de batllia a presidència. Com saben, ahir, 27 de gener, era el Dia Internacional en memòria de les víctimes de l'Holocaust. Enguany, la Comissió de Memòria Històrica de Ripoll ha organitzat una jornada al Museu Etnogràfic. Agrair per part de l'equip de govern l'esforç i dedicació dels seus membres per recuperar la història i fer-la avinent a les noves generacions. És important recordar el passat per no reincidir en els errors. El 27 de gener de 1945 era alliberat el camp d'Auschwitz. El seu alliberament revelava al món les atrocitats comeses pel règim nazi contra dissidents polítics, contra gitanos, contra discapacitats i molt especialment contra el poble jueu. Les escenes d'horror que es van veure i documentar encara avui impacten el món i ens recorden que la inhumanitat és capaç de qualsevol cosa. El poble jueu ha estat víctima de nombroses persecucions al llarg de la seva història, però ha resistit estoicament i ha estat capaç fins i tot de ressuscitar una llengua. Avui, més que mai, reconeixem la seva perseverança, la seva determinació i el seu afany de sobreviure. I condemnem enèrgicament tots i cadascun dels atacs que ha patit, perpetrats per qui il·lusament s'ha cregut capaç i amb dret d'exterminar-lo. Esperem que els hostatges que a dia d'avui continuen segrestats pels terroristes de Hamas siguin alliberats i tornin sants i estalvis a casa seva. I esperem que l'antisemitisme perdi definitivament la batalla, tal com ja la va perdre el nazisme. Llegit aquest petit manifest, passo tot seguit a llegir una declaració en contra de l'auge de la violència política. El passat dissabte 25 de gener es va produir un atac gravíssim contra una parada informativa d'Aliança Catalana a Barcelona. Aquest acte violent va causar ferides greus a un dels nostres militants, ferides per les quals va haver de ser hospitalitzat i que vam arribar a posar en risc la seva vida. Afortunadament ja es troba estable i en procés de recuperació. Josep Manel, de Ripoll Estant, et desitgem que et milloris ben ràpidament i et manifestem la nostra indignació per l'agressió soferta i tot el nostre suport i la nostra solidaritat. La violència política és impròpia d'una societat democràtica. Les intimidacions, insults, coaccions i agressions són absolutament intolerables i constitueixen una vulneració flagrant de drets fonamentals, com el dret a la llibertat d'expressió o al pluralisme polític. Com a representants electes de Ripoll, manifestem el nostre rebuig rotund i enèrgic a qualsevol tipus de violència, independentment del color o branca ideològica de l'actor polític contra el qual s'exerceixi. Instem a les autoritats competents a investigar els fets i a garantir que els responsables responguin davant la justícia amb màxima contundència. La impunitat dels darrers anys vers grupuscles violents que no accepten la diversitat ideològica i pretenen imposar el pensament únic mitjançant l'amenaça, l'assetjament o les agressions ha contribuït a coartar les llibertats i drets de la ciutadania i, de retruc, la dels seus representants electes. La irresponsabilitat de determinats mitjans de comunicació que amb titulars esbiaixats justifiquen o blanquegen aquest tipus d'accions violentes i la inconsciència de determinades formacions polítiques que alimenten un clima de tensió i confrontació per evitar debats incòmodes legitimen, directa o indirectament, l'ús de la violència com a eina d'oposició política. Una de les agressores és militant i candidata de la CUP. A dia d'avui no només no ens consta que aquesta formació hagi condemnat els fets i expulsat aquesta indivídua, sinó que hi ha comunicats de les joventuts del partit reivindicant l'agressió com si fos una heroïcitat en comptes d'un acte vergonyós i execrable. Tots i cadascun dels projectes polítics han de poder desenvolupar lliurement i sense coaccions, amenaces ni agressions la seva activitat pública. No es pot impedir el lliure pensament ni esbotzant parades, ni robant material, ni agredint indiscriminadament a qui defensa altres idees. Només condemnant sense escletxes tota forma de violència política i promovent el respecte, el diàleg i la tolerància vers la discrepància ideològica aconseguirem reeixir en els valors democràtics. Des de l'equip de govern de Ripoll reiterem el nostre compromís en la defensa dels drets i llibertats del conjunt de ripollesos i la nostra condemna explícita a qualsevol forma de violència política.
Doncs passaríem tot seguit al 7.2, moció relativa a la desclassificació de la documentació referent als atemptats del 17 d'agost de 2017, presentada pel grup municipal Junts per Ripoll. Senyor secretari. Gràcies, batllessa. Es proposa al ple municipal, en primer lloc, tornar a reclamar al govern del Regne d'Espanya, el seu president, el ministre d'Interior i el director del CNI, la investigació completa i exhaustiva i transparent de les relacions i seguiments i el seguiment efectuat a ESATI durant els anys previs a la data del 17A del 2017. En segon lloc, es proposa excloure a partir d'avui els representants de les forces de seguretat estatals a la Junta Local de Seguretat de Ripoll en mostra de desconfiança. Per defensar-la, senyora Soldevila. Reiteradament des del nostre grup s'ha demanat la desclassificació de tota la documentació relativa al 17A i considerem que ho hem de seguir reiterant. I en relació a l'exclusió dels cossos nacionals de la Junta de Seguretat, considerem que havent estat bastant clar que van amagar informació sistemàticament en els comitès de seguretat municipals i a tots els ens que participaven, considerem que no aporten avantatges i tampoc aporten confiança i considerem que no haurien de participar del comitè de seguretat de Ripoll. I per altra banda, hem de tenir en compte que des del nostre grup defensem la no espanyolització dels serveis i per tant per això presentem aquesta moció. Mentre d'altres formacions polítiques advocaven per passar pàgina i donaven el micròfon a la germana dels assassins o teixien manuals de convivència amb els responsables de contractar l'imam terrorista, més amoïnats per desresponsabilitzar l'associació islàmica afincada a Ripoll que no per conèixer la veritat i depurar responsabilitats, Aliança Catalana alçava la veu per denunciar no només la implicació per activa o per passiva de l'estat espanyol en els atemptats, sinó la radicalització islàmica que derivava i deriva de l'obertura de més de 100 mesquites salafistes arreu del Principat, entre elles a Ripoll. La diferència entre vostès i nosaltres és que nosaltres assenyalem tots els agents implicats, no només els que ens interessen o ens són còmodes. Vostès es limiten a assenyalar l'estat espanyol i eviten abordar el problema del fonamentalisme islàmic que ha arrelat a casa nostra. Vostès focalitzen esforços en assenyalar només un dels actors, perquè l'altre els fa por i els incomoda. Evidentment que volem saber la veritat, que volem discernir les múltiples responsabilitats que van desembocant la pèrdua de 16 vides humanes, però alhora volem evitar que es repeteixi aquella tragèdia. Per això no ens limitem a assenyalar l'estat espanyol, assenyalem també a qui conduïa la furgoneta i a tots els que van aplaudir dins les seves llars l'assassinat de 16 innocents, considerant màrtirs els terroristes. En la seva moció demanen excloure a partir d'avui els representants de les forces de seguretat estatals de la Junta Local de Seguretat i em retreuen que jo els hi reincorporés. Saben perfectament que la millor manera d'excloure aquests cossos policials de totes les juntes locals de Catalunya era no renunciar al mandat del 1 d'octubre, era no fugir a Waterloo ni lliurar-se als tribunals estrangers. Si haguessin obeït el poble, no caldrien mocions perquè aquests cossos policials haurien quedat inoperatius i totes les competències que tenen, que no són precisament poques, avui les gestionarien els cossos policials catalans. Però vostès van renunciar unilateralment a la independència i ara volen renunciar unilateralment a totes aquelles competències que van ser incapaços d'absorbir. No vaig reincorporar els cossos policials espanyols a la Junta de Seguretat de Ripoll perquè confiï en ells o en sigui partidària, com ja es deuen imaginar. Els vaig reincorporar perquè necessito poder expulsar immigrants que delinqueixen damunt aquesta comtal vila. I per culpa de vostès, de les seves formacions polítiques, aquesta és una gestió que no pot fer la policia local ni el cos de Mossos d'Esquadra. Aviat governaran Ripoll. Vostès no tenen intenció d'expulsar ningú, per tant no necessiten els cossos policials que ostenten aquesta competència. Tenen via lliure, doncs, per excloure'ls de la Junta de Seguretat. De fet, fa gràcia que siguin precisament vostès els qui retreguin a Espanya que no fes efectiva l'ordre d'expulsió de l'imam terrorista.
Els he de recordar que quan Espanya va expulsar el salafista Mohamed Said Badaoui, Junts, ERC i la CUP van fumre el crit al cel i van demanar que no fos expulsat, per l'amor de Déu. Si haguessin conegut l'ordre d'expulsió contra Essati, encara l'haguessin defensat a ell. Encara haguessin intentat aturar aquest ordre d'expulsió, com van fer amb en Said Badaoui. Potser es pensen que el poble és ximple i que comprarà indefinidament aquest fum que venen, però no. Desballestarem una per una les seves farses i mentides i m'ocuparé personalment de que no se n'assabenti tot Ripoll només, sinó que també se n'assabenti tot Catalunya. Ens abstindrem en aquesta votació perquè, evidentment, que volem que es desclassifiqui tota la documentació referent als atemptats, però de cap de les maneres podem avalar l'ús cínic i interessat que el seu partit fa d'aquella tragèdia. Un partit que, recordem-ho, va ser incapaç, durant 6 anys, d'homenatjar com Déu mana a les víctimes. Senyora Llimós? Senyora Orriols, confiem que el poble no és ximple i confiem plenament. I la seva realitat és que vostè només recrimina, despotrica, fa miques tot allò que ha pogut passar fins a aquest moment. L'estat espanyol es deu fregar les mans, i tant que se les deu fregar. Perquè això de que mirem les coses alhora, doncs jo penso que la mirada està molt direccionada sobre aquells, sentim constantment Waterloo, Sant Vicent dels Horts. Senyora Orriols, a data d'avui, vostè ha fet això, recriminar, recriminar i recriminar. Ha fet això i ho fa amb gent que ha passat més de 4 anys a la garjola. 4 anys. Són molts anys, molts mesos, molts dies, molts aniversaris de familiars, molts morts de persones properes. Davant d'aquests, vostè s'hi veu tan forta i tan salvadora. El mateix passa amb gent que ha estat exiliada molts anys i encara ho està. Tots un desastre. Ha arribat aquí algú que salvarà i farà fins l'últim moment allò que el poble bla bla bla. De moment el fum el veiem aquí. El veiem aquí quan amb aquestes juntes de seguretat intervenen aquesta policia. El veiem quan oneja la bandera espanyola. El veiem quan hi ha un premi de motos i sentim l'himne d'Espanya i bé l'escoltem ben quietets. Per tant, avui he llegit un manifest que realment no n'hem parlat amb el meu grup, però li dono gran part o molta part de raó del que ha llegit d'aquest manifest d'avui, de l'auge de la violència política. Excel·lent, totalment d'acord. I començant per celebrar que la persona que va sortir mal parada a Barcelona s'hagi recuperat. Però d'aquest manifest vostè parlava de tolerància, de diàleg, de llibertat d'expressió. On és la tolerància? On és el diàleg? De l'auge d'aquesta violència, que també és verbal, i a les xarxes socials, que estem creant un marc idoni perquè les persones puguin treure el pitjor d'elles mateixes, constantment. I això és un gran problema. I els que hem vist néixer i créixer aquest projecte, que segur que tindrà recorregut com tants d'altres tenen arreu del món, els que hem vist néixer i créixer aquest projecte, no podem estar de dir-nos que aquí hi ha una perillositat molt, molt, molt gran. Hi ha una perillositat molt gran perquè s'està creant el caldo de cultiu idoni perquè puguin passar allò que és molt probable que haguem de lamentar. I n'hi ha prou d'ara mateix, quan nosaltres presentem aquesta moció, que és ben clara i que hem de mirar cap a qui ens va enganyar. Cap a qui ens va enganyar? Què va passar entre el canà i la furgoneta? Que estarem totalment d'acord amb qui conduïa la furgoneta, què en pensem, estarem totalment d'acord al 100%, però què va passar entre aquests 2 dies? Com ens estan enganyant? Com ens han enganyat tantes vegades? I resulta que ens esbatussem entre nosaltres. Home, sí, miri, l'1 d'octubre ja ho havíem vist tot, però ara fins i tot tenim por que ens esbatussem entre nosaltres. Em sembla que hem perdut el nord, i sobretot l'hem perdut perdent primer el respecte i fent creure que això és una mena de n'ha de sortir el pitjor de cadascú
I certament, certament aquest discurs té recorregut, però insisteixo, un recorregut que poder hi haurà algun capítol que ens n'haurem de penedir. Bé, senyora Llimós, no sé per què en tota la seva intervenció m'ha mirat a mi en comptes de mirar els regidors de la formació política que avala la violència contra la dissidència política. La meva formació mai ha fet ús de la violència, mai ha agredit a persones pel simple fet de pensar diferents, mai. Vostè em parla de que no garantim la tolerància, que no ha tingut veu cada cop que l'ha sol·licitada, vostè. No s'ha tolerat el seu pensament. L'hem agredit perquè no pugui expressar-se, li hem prohibit fer paradetes informatives perquè no pugui arribar a la població, li hem fet un cordó sanitari. Diu que els espanyols es freguen les mans. Sap quan es freguen les mans els espanyols, senyora Llimós? Quan Junts i Esquerra i la CUP pacten amb el PSOE. Ja sigui per signar uns pressupostos o per fer caure un govern a Ripoll. Així es frega les mans l'estat espanyol. Així. Senyora Llimós. No fa pas gaires dies a les xarxes socials en els que som aquí, a uns els hi va dir titelles, en els altres ens va dir que no teníem ni veu ni vot. Per tant, quan vostè diu quan s'ha trobat que li faltaven al respecte, doncs ens hi hem trobat, miri, li parlo de la setmana passada, ens hi hem trobat reiteradament. Ens hi hem trobat reiteradament. Per tant, insisteixo, i al final nosaltres som aquí i som, doncs, diria, amb l'acceptació, i el seu discurs és el que és, però la voluntat d'advertir que crear aquest clima tan complex no convida a l'optimisme, això ho repetiré fins a la sacietat. I al final el que està passant arreu de Catalunya ja ens va passar aquí. Aquí hem tingut plens amb empentes. Aquí hem tingut plens amb algun crit. A Ripoll hem tingut alguna batussa. I ho hem tingut, val? Oh, i tant. Oh, i tant. Oh, i tant. El que passa que jo crec que també ho hem minimitzat i estem intentant, i hem intentat molt anar per la via del diàleg. Però sempre el discurs és reconduït i cap al victimisme. Senyora Orriols, ens podríem posar, ja li he dit, d'acord amb tot el que ha dit quan ha fet aquest manifest. I la miro vostè perquè ha contestat vostè, però i tant, que qualsevol mostra de violència, vingui d'on vingui, i rebi qui rebi, la condemnem. I al 100%. Això fa molt respecte. Això fa molt respecte. Això fa molt respecte perquè la línia del respecte és això, una línia. I quan s'ha sobrepassat aquesta línia, que aquí l'hem sobrepassat, ens l'hem perdut, el respecte, quan l'hem sobrepassat, la línia que això passi a que hi hagin actituds o conductes violents, continua sent una línia. I anem per aquest camí, Es voldrà veure, es vol veure, es compra a cops de por i de generalitzar determinats col·lectius, etc. Sí, i està tot, vostè parlava que ho tenim nosaltres ben orquestrat. El seu partit sí que ho té ben orquestrat. El seu partit ho té molt ben orquestrat. A vegades la direcció va cap a uns, a vegades va cap als altres, ara ja no ens sentim a parlar tant del 1714, ara sentim a parlar de Waterloo. El discurs ha anat canviant. Durant les municipals no vam sentir parlar d'independència, després n'hem tornat a sentir, hi ha diferents mercats i els anem mirant d'anar captivant tots, i un cop els tenim captivats, el líder és el líder i se li fa cas. Per tant, no em cansaré de dir que amb el 17 d'agost vostè hi està jugant, i està jugant d'una manera que fa molt mal, i a més, a l'estat espanyol no s'està posant al punt de mira allà on s'ha de posar, que aquí sí que hi ha molta culpa. Vàries coses que ha dit, que durant la campanya electoral municipal vam obviar la independència. El nostre programa polític era l'únic dels aquí presents que citava textualment que batallaríem per la independència de Catalunya. L'únic. El seu no ho deia. Vostès sí que amaguen la independència en els programes electorals municipals. No és el cas d'Aliança Catalana, perquè comprovi-ho, li podem fer arribar un exemplar, si ho vol.
Som l'única formació política que va obtenir representació que en el seu programa electoral deia textualment que era partidari de la independència d'aquest país. Per tant, no acusi els altres d'allò que practiquen, en realitat, vostès. Ja m'agradaria a mi, senyora Llimós, que em diguessin titella i no que em diguessin nazi o feixista. Ja m'agradaria que només em diguessin titella. Ja m'agradaria que Junts no hagués pactat un pacte antifeixista al Parlament de Catalunya contra Aliança Catalana. Això no és dir-li feixista als membres d'Aliança Catalana? Vostès no han dit feixistes els membres d'Aliança Catalana signant aquest pacte amb el PSOE? No es frega les mans a Espanya quan pacten amb el PSOE contra nacionalistes catalans? Llavors no se les frega quan els hi convé a vostès i a les seves sigles polítiques? Llavors no? Llavors no beneficia l'estat espanyol aquesta tàctica? Vostès també han anat variant la tàctica perquè ens van prometre la independència i ara ens prometen finançaments singulars, pactes de curta volada, ara un parell de competències, però la independència ha desaparegut absolutament del seu discurs i dels seus programes electorals i evidentment dels seus afanys, perquè no s'ha vist que batallessin en aquest sentit. Em diu que hi ha hagut regidors que han agredit a d'altres regidors. Voldria que em digués el nom del regidor que ha tirat una empenta o que l'ha agredit, perquè és una acusació bastant greu, que em sembla que s'hauria... Ha dit que en aquesta sala de plens s'havien viscut que els regidors d'Aliança Catalana havien empentat o havien fet mal a d'altres regidors. És una acusació suficientment greu. Si un partit polític d'aquesta sala ha rebut violència, ja no sigui només verbal sinó física, em sembla que no és el seu, Monsina Llimós, em sembla que no és el seu i vostè n'és conscient. Per tant, no jugui a intercanviar papers, perquè si algú ha estat víctima d'agressions, d'assetjaments, de privacions, de vetos, de censures, ha estat Aliança Catalana i vostè ho sap perfectament perquè vostè va participar del primer cordó sanitari que se'ns va fer, va ser pionera en aquesta sala de plens. Per tant, no vingui ara aquí a fer-se la democràtica ni parli de tolerància quan vostè va intentar privar una part de la població d'expressar amb llibertat les seves idees polítiques. I jo ja ho deixaria aquí, simplement hem manifestat la nostra intenció de vot. Senyora Pérez. Francament no anava a intervenir, però sí que crec que em veig amb l'obligació i a més subscric íntegrament les paraules de la senyora Llimós, condemnant tot tipus de violència, però sí que voldria deixar algun tipus de cosa clara. Vostè porta 4 anys, porta 1 any i mig atiant l'odi i assenyalant totes les persones que estem avui en aquesta sala de plens o totes les persones que han passat per aquesta sala de plens. Vostè directament no insulta, però ens penja per tot arreu fent que tothom ens digui de tot. Vostè i membres del seu govern i membres de les seves llistes i d'això han amenaçat, i parlo d'amenaçat, una amenaça, per exemple, cap a la meva persona es va produir la setmana passada, i no només una, membres elegits democràticament. Jo a vostè, des del dia que és alcaldessa, li vaig manifestar que no insultaria i que tindria un respecte institucional. He intentat i he procurat que així fos. Podem anar sortint més o menys, però a mi no m'ha sentit dir cap insult cap a la seva persona des de fa 1 any i mig. Ni cap membre. Vaig demanar, insisteixo, perdó si no havíem fet les coses bé. Vaig demanar que les coses s'havien de fer d'una altra manera i vostè i jo, fins i tot una vegada en una sala aquí baix, vam ser capaces de treballar colze a colze quan teníem un altre objectiu comú i aquest és el camí. Perquè podem estar d'acord amb una gestió o amb una altra, però sempre parlant de gestió, no de persones. Ens hem de respectar tots. I no digui, quan diu la senyora Llimós, no va ser un regidor qui ens va intentar agredir aquí fora, no va ser dintre la sala de plens, està tot gravat i a més està documentat en un acte de ple. Va ser un membre de la seva llista, una persona molt pròxima a vostè i a qui vostè no va deixar entrar més en aquesta sala de plens. I tothom ho va respectar. També hem rebut insults pel carrer, males cares. Dijous passat aquí hi havia un ambient que a molts ens va poder també les mirades o alguna cosa, i hi ha coses que no s'haurien de permetre. Per exemple, quan va parlar la senyora Sol de Vila i va saltar algú a parlar i vostè va dir al públic que callés però amb una mica de sorna. Tenim responsabilitats, som càrrecs públics i el que hem de fer és intentar que la convivència i la tolerància, tots, siguin presents en aquesta sala i al carrer, perquè la convivència és la base democràtica. No tinc res més a dir.
Bé, quan concorrem a unes eleccions hem de ser conscients que evidentment ens exposem públicament i per tant vostè no té dret a retreure'm que jo penjo talls de la sessió plenària d'aquí a Ripoll a les xarxes socials, perquè evidentment hi ha d'haver màxima transparència cap a la ciutadania. A vostès, que durant anys s'han encarregat de subvencionar determinats mitjans de la premsa, els hi anava molt bé això de que només es recalquessin allò que els interessava. Ara què passa amb les xarxes socials? Doncs que tot es fa públic, que la ciutadania té accés absolutament a totes les imatges i a tot el que es diu i es fa en aquesta sala de plens. I per tant no poden continuar amagant les seves actituds ni la seva disposició o no. Clar, jo penjo talls, sí, que no ho han dit el que penjo jo, que són talls trucats, que els he retocat. No, són talls de les seves intervencions, són reals. Són coses que vostès han dit en aquesta sala de plens. Si els avergonyeix que llavors jo els pengi a les xarxes, doncs no ho diguin a la sala de plens. Però evidentment que tinc dret a penjar a on vulgui les seves intervencions i les meves. Evidentment que tinc dret a fer avinent a la població el que passa o s'esdevé dins aquesta sala de plens. I evidentment que la ciutadania té dret de participar activament en la política del seu municipi, veient les intervencions de tots i cadascun dels grups municipals d'aquesta sala. A mi també m'han penjat alguna intervenció que potser no ha estat del tot encertada i també segurament he rebut determinats comentaris. Jo quan vaig concórrer a aquesta llista electoral em vaig rebre molts d'insults, més que a mi no l'han pas insultat, a vostè. He estat més exposada que vostè a les xarxes socials. Però això va amb el càrrec. Si vostè accepta presentar-se a una llista, doncs evidentment s'exposa públicament i ha d'estar disposada a assumir tot el que això comporta. I les xarxes socials permeten aquesta llibertat que fins ara no hi era, perquè fins ara només es filtrava a la ciutadania allò que interessava a determinats mitjans de comunicació i aquests mitjans de comunicació estaven comprats pels partits tradicionals que ens han governat els darrers anys i dècades. És molt més transparent, molt més democràtic la xarxa social que cap mitjà subvencionat, molt més. Sí, senyora Pérez. I puc estar d'acord i evidentment no m'avergonyeixo en absolut del que dic, ni en aquesta sala ni fora, perquè em considero una persona conseqüent i persona per sobre de tot i per tant no sóc una màquina i a vegades m'equivoco i a vegades no. El que ja no considero correcte és que es permetin o s'incentivin determinats insults, sobretot quan anem amb la bandera del feminisme, perquè hi ha insults que qualsevol persona els haurien d'afectar o de dir jo no vull això o no vull que les persones que a mi em segueixin facin determinades accions. Però bueno, això és elecció de cadascú. I li diré una altra cosa i crec que això estarem d'acord. Vostè se sent cridada a ser la presidenta de Catalunya, ja li vaig dir fa molts mesos. Em sembla correcte. Vostè té un projecte polític que vol fer créixer Catalunya. Em sembla perfecte. La resta només volem treballar per Ripoll. Miri si sóc cridada a ser presidenta de Catalunya, que avui tenia ple al Parlament de Catalunya i sóc aquí, al ple de Ripoll. Miri quina és la meva prioritat, quina ha estat sempre. Ripoll. Perquè sé molt bé d'on vinc i no ho perdo de vista. Això per començar. I segon, en referència a les xarxes socials, evidentment quan tens o augmenten exponencialment els teus seguidors, ets incapaç de controlar els comentaris que fa cadascun d'ells. Jo no llegeixo jo penjo un text a les xarxes i no llegeixo els comentaris que hi ha a sota. Ja no els llegia des de l'inici, que tenia pocs seguidors, perquè al principi tot eren insults i males paraules i per tant ja no els llegia. Tampoc els llegeixo ara. Vull dir que jo no sóc conscient tampoc del que generen les meves intervencions, però en qualsevol cas sóc responsable de totes les interactuacions que generen els vídeos que penjo? Em sembla que no. Em sembla que no. Evidentment hi ha llibertat d'expressió a les xarxes, a mi també m'han dit de tot, d'insults masclistes n'he patit igual o més que vostè, i me'ls he hagut d'empassar. Per què? Perquè les xarxes socials i la llibertat que ofereixen en això consisteixen. I evidentment quan entrem en aquest joc estem exposats i hem d'acceptar les conseqüències que se'n deriven. A mi no m'afecta ja que m'insultin. M'afectava més quan vostès em deien que era d'ultradreta, que era feixista o que era nazi, llavors sí que m'afectava. Ara tot el que em puguin dir a les xarxes socials m'és absolutament igual. Aprengui a ser indiferent als comentaris de la resta. Si es valora a vostè mateixa, ha de prescindir dels comentaris que facin la resta. És així de simple. Senyora Llimós. Jo crec que vostè pugui dir que allò que penja les respostes que hi ha no n'és responsable
és que això ni tan sols en una escola, quan s'ha de gestionar el que poden escriure uns alumnes i les respostes que hi han arran del que puguin haver penjat, és de responsabilitat de tots, dels que escriuen i del que penja el primer tuit. Fins i tot des d'aquest punt de vista. Clar, llavors, li diré més, jo crec que si ho llegís, jo crec que la convidaria a la reflexió si ho llegís. I llavors, clar, i això és innegable, vostè té una oratòria i una manera de justificar les accions extraordinària, això és innegable. I ara, tal com ha presentat les xarxes socials, és que sembla que els altres tinguem una mica la pell fina i que això sigui una cosa que s'ha d'assumir i no va per aquí, senyor Orriols. Miri, un tuit que també em va, abans que hi hagués convocada una manifestació aquí a Ripoll, no fa gaire temps, que a mi personalment, jo tinc la meva opinió i no m'agradava, i condemno enèrgicament que volgués acabar la manifestació davant de casa seva i condemno enèrgicament que es trenqués el vidre de la seu d'Aliança Catalana, però abans que es produís, un dia, 2 dies abans, vostè feia un tuit que deia: consellera Parlon, faci un control d'alcoholèmia i de drogues a l'entrada de Ripoll, que el recapte promet. Home, si ja diem drogadictes i borratxos a la gent que presumptament vindrà, entrem al joc. I entrem a fons, i això se'n diu provocar. I provocar, ara ho lligaria amb el que he dit abans, això no convida a l'optimisme. I tornaríem, és una línia fina, i anem pel pedregar. I així, o per exemple, quan aquí una regidora de Junts, la senyora Vega, li van entrar a robar, que vostè escrivís a les xarxes, la regidora de Junts que deia que podíem anar tranquils pel carrer Sant Pere, que hi podem anar, avui dia hi podem anar. Déu vulgui que algun dia haguem de dir ara sí que no hi podem anar, per tant el que deia és cert. Perdó, Déu no vulgui, se m'ha entès, suposo. Insisteixo, podem anar segurs i esperem que això pugui durar sempre. Llavors li van entrar a robar i vostè fa un tuit en què diu: la regidora de Junts avui l'han entrat a robar, ella que presumia de no sé què. I posa, sembla una broma, punts suspensius, i les crispetes i el xin-xin. Home, això ratlla, no diré el que ratlla, però això no és actuar de bona fe, senyora Orriols. I el que li van arribar a dir a aquesta persona que l'havien robat, una ripollesa que l'havien robat, per tant ens falla també la seguretat com ens fallava en el mandat anterior i en l'anterior, perquè el tema no va d'això, però al final era una persona ripollesa, una empresària de Ripoll, aquí li havia passat la desgràcia que l'havien robat, que vostè d'això em faig un tuit, home, no digui que les xarxes socials s'hi val tot. No, i és que li diré més, de cada piulada seva, o d'un percentatge elevadíssim de les seves piulades, hi ha aquesta voluntat d'encendre. I aquesta voluntat d'encendre, té recorregut. És que en té aquí i en té a molts llocs. La voluntat d'encendre té recorregut. Perquè, suposo que això a les persones els fa sentir que aquí ens podem pujar amb un carro que això no té aturador. Potser és veritat, potser no en té d'aturador, però no vulgui relativitzar les xarxes socials i no vulgui dir que qui escriu no té responsabilitat, i tant que en té, i molta, i estaria molt bé que hi poguéssim pensar. I jo, com la senyora Pérez, que devia ser el mateix dia amb un altre horari. També vam treballar un dia aquí sota, colze a colze. I jo penso, sincerament, que si el que ha llegit a l'inici d'aquest ple ens ho apliquéssim, no seríem on som. Seguríssim. Tolerància, diàleg i empatia. Això és el que vostè ha parlat, doncs això és el que venim reclamant des de fa molt temps. Perdoni, senyora Llimós, però vostè reclama allò que no ofereix. Tolerància, diàleg i empatia. Li recordo que jo en aquell racó de la sala de plens vaig demanar que es condemnés explícitament l'encartellada amb la meva fotografia cap per avall amenaçadora que es va penjar davant les escoles on anaven els meus fills menors d'edat. Sap què van votar tots la resta de regidors?
On era el diàleg, la tolerància i l'empatia? On era la defensa de la llibertat i de la democràcia en aquell moment? Sap què els hi passen a vostès? Que vostès són molt hàbils a l'hora d'assenyalar, a l'hora d'agredir, a l'hora d'insultar, però quan els hi fan a vostès, ostres, llavors la senyora Orriols encén les xarxes. Mentre vostès ho feien a la Sílvia Orriols, que era en aquell racó, no passava res, perquè com que tampoc se sabia, perquè els mitjans subvencionats tampoc en parlaven, doncs no passava res. Quan els papers s'inverteixen i la Sílvia Orriols seu en aquesta cadira i resulta que té més seguidors a les xarxes socials que vostès i, per tant, pot exposar les seves cartes públicament sense haver de subvencionar mitjans, llavors li farem retrets sobre les seves piulades a Twitter. Saps què li dic, senyora Llimós? Que no som en aquesta sala de plens per parlar del meu Twitter. Som en aquesta sala de plens per debatre assumptes que corresponen a Ripoll. Si vol debatre sobre el meu Twitter, pugi encabat al meu despatx i en parlem durant les hores que convingui. Però cenyim-se, si us plau, a l'ordre del dia, perquè els espectadors no tenen per què viure aquest sàlvame de luxe en què s'ha convertit aquesta sala de plens gràcies doncs, a les seves intervencions. Senyora Flores. Sí, bon vespre. Bueno, d'entrada, aviam. Perquè jo, a part d'estar, no sé, ara no sé si estic enfadada, si estic trista, si estic decebuda, quan diuen atiem l'odi, potser és perquè som l'únic partit que el que parlem tots a la cuina, al menjador, hem tingut el valor de sortir al carrer. Els twitters, senyora Llimós, els mestres són els encarregats dels alumnes, el Twitter són majors d'edat, cadascú és lliure d'escriure el que vulgui. No mirin el Twitter directament, jo no el miro. Insultar, bueno, és que arriba a un punt que dius, de què estem parlant tots plegats? De Twitter? De salvar Ripoll? Atiem l'odi? Jo crec que el poble està força enfadat perquè els que esteu atiant l'odi cap a nosaltres sou vosaltres. No ens heu aprovat una moció, no ens heu aprovat un pressupost. Per dir una, Monsina. Ens heu tombat la majoria de coses. El recolz ha set 0. Que ara m'ho discrepreu. Atiem l'odi? No. No heu respectat ni esteu respectant la voluntat del poble, que ens van votar democràticament. I quan vostè mira dient que sí, perdoni, des de la CUP han sortit dient i alegrant-se del que ha passat amb aquest senyor. I si ha vist els vídeos, els hi hauria de caure la cara de vergonya, perquè ells són uns assassins. I no em val que diguin que som nosaltres que provoquem. No, a mi no em val. Cadascú agafa el que vol. I si un no vol entrar a la provocació, no entra. I nosaltres no hem provocat. I la mostra està que quan hem fet parades que se'ns ha atacat, els nostres no s'han mogut. Quan va haver-hi la manifestació, jo, i ho vaig repetir l'altre en un ple, vaig ser la que vaig aturar aquella contramanifestació. Hem fet coses que també, ara també faré retrets. Hem fet coses a l'equip de govern, per exemple, al Teatre Comtal, ara no ve cuento, però ja que farem una mica de Sálvame Deluxe, el diumenge al Teatre Comtal, el dissabte, només vaig veure un regidor. He demanat ajuda, no demano caritat per la Fundació Guifré. Veig poca col·laboració per part vostra, ho sento. Parlo no com a política, treballo de política, però soc persona i humana. I vull ajudar Ripoll, i no ens esteu deixant ni ens heu deixat. Res més, gràcies. Permeteu, afegiré que ens acusen d'atiar l'odi, però realment els únics que hem patit l'odi i que hem patit agressions hem set nosaltres. Per tant, em sembla que miren en la direcció incorrecta i que haurien de mirar en la direcció indicada dels grupuscles d'extrema esquerra que fa dècades que assetgen les opcions polítiques amb les que no combreguen i que, per tant, no respecten ni el lliure pensament ni la democràcia. Nosaltres sempre hem respectat a tothom, no hem anat a destrossar la paradeta de ningú, no hem empès cap avi a terra de cap altra opció política, mai. I, evidentment, hem condemnat sempre aquests fets, hagin passat contra qui hagin passat. Vostès no, vostès no. Les seves formacions polítiques no. Amb comptagotes, alguns diputats d'algunes formacions polítiques van condemnar l'agressió que es va patir aquest cap de setmana i que podia haver acabat amb una víctima mortal. Molts d'altres no. Molts d'altres ho han aplaudit i ho han celebrat. I vostès pacten amb aquests partits que celebren les agressions.
però en canvi fan cordons sanitaris i mocions de censura a qui rebutja tot acte violent. Per vostès és molt fàcil acusar Aliança Catalana d'atiar l'odi a les xarxes ara, però qui ha estat atiant l'odi contra Aliança Catalana han set vostès. Des del mateix moment que van fer aquell cordó sanitari, que ens van assenyalar com a feixistes o com a nazis per evitar debatre amb nosaltres, perquè era més còmode arraconar-nos i deixar-nos sense veu. En aquell precís instant en què vostès van fer aquest cordó sanitari, en el precís instant en què les seves formacions polítiques al Parlament han fet un pacte antifeixista, tractant de feixistes formacions que són democràtiques, que consten al registre de partits i que per tant tenen exactament els mateixos drets i deures que la resta d'opcions polítiques, en el moment que han fet això, han validat la violència contra aquestes formacions, han deshumanitzat els membres d'aquestes formacions i per tant han atiat l'odi contra aquestes formacions. I la reacció s'ha esdevingut, perquè vostès han assenyalat i després el jovent de RAN i de la CUP ha actuat, validat i avalat perquè vostès prèviament ens han deshumanitzat. És així de simple. Vostès poden, evidentment, ara assenyalar en contra i dir que a Twitter amb algú li van dir no sé què. Escolti, jo a Twitter no he insultat a ningú més enllà del titelles, que per mi no és un insult, sinó una manifestació del que estic visquent a la sala de plens. Ja li dic, per mi és molt més insultant que em diguin d'extrema dreta, que em diguin nazi o que em diguin feixista, quan és evident que no en soc, que no pas que em diguin titella, que no m'afecta gens. I no sé com algú es pot sentir afectat perquè et diguin titella. Jo, si m'ho diuen, responc, i és que no... La pell fina, senyora Monsina Llimós, la pell molt fina. El senyor Albert Santandreu també volia intervenir. Res, jo seré bastant breu perquè he sentit molt la paraula responsabilitat i també sap greu perquè si recorden el primer dia que vam entrar a aquest Ajuntament vam entrar escortats pels Mossos d'Esquadra i vam sortir escortats pels Mossos d'Esquadra i ens van apedregar allà al carrer Sant Pere. La responsabilitat ja ve d'aquí, perquè també des del primer dia ja a nivell de Catalunya aquí hi ha 6 persones assentades que són feixistes, racistes, homòfobs i masclistes. I aquesta etiqueta me l'han penjat vostès, tots els que estan aquí. Han aconseguit penjar-la, van demanar la dimissió per això. I després el senyor que demanava la dimissió per telèfon em va reconèixer que ell no pensava que fos així, però que això era fer política. Així mateix m'ho van dir el primer dia. No, tot això serveix perquè aquestes etiquetes les tinc penjades jo. Jo tinc la sort que la gent que em coneix saben com soc, però a vista de la gent que no em coneix, soc homòfob, masclista, racista, feixista i nazi. Ho tinc tot. Tinc el kit complet del feixisme. I això és la responsabilitat, aquesta responsabilitat ha sortit d'aquest Ajuntament, perquè ho hauríeu d'haver evitat això, perquè alguns ens coneixem. O sigui que no parlem de responsabilitats quan tota aquesta merda ha sortit d'aquí. Perquè ara quan surts pel carrer els que rebem amenaces de mort constantment som nosaltres. I això ho pateix la nostra família. I després, si jo em desfogo a Twitter, és molt senzill, perquè al Twitter llegeixes el que vols. I si no t'agrada, et borres. I si no, em bloqueges. Pots bloquejar paraules, pots bloquejar 1000 coses. Si algú se sent ofès és perquè vol, o perquè els hi pot més la curiositat que no pas una altra cosa. O sigui que no parlem de responsabilitat, perquè tot el que ens està passant a nosaltres, i ara ja és a nivell nacional, ha sortit d'aquí. I la responsabilitat no és nostra, és tota vostra. Senyora Medel. Bona nit a tothom. Aviam, em sembla que dir que una persona escriu a Twitter o on sigui, diu una cosa i a partir d'ahir ja no elegeix res, ni és responsabilitat de res, ni res. Em sembla d'un cinisme. Em sembla d'un cinisme increïble la campanya que han fet vostès on tots els regidors d'aquí han anat passant milimètricament, primer contra uns, després contra els altres. Uns partits, els altres. L'últim que li ha tocat de rebre és el senyor Colomer, que no hi és aquí. Ara ja no sabem qui és el següent, perquè ja la ronda ja ha acabat. Ara ja veurem per qui comença. Aviam, sisplau, no pensi que som idiotes. O sigui, per vostè no sé si és un joc o és un... És que no ho sé. Bueno, hi ha molta gent que està a Twitter o passa l'estona com sigui. Bé,
però s'ha de tenir una certa responsabilitat quan un està en un càrrec públic. S'han de dir les coses no amb mitges veritats. Per exemple, diu la senyora Flores que, clar, vostès són persones humanes. No, els altres devem de ser mobles. Diu que vostès són persones elegides democràticament. Els altres, mira, no sabíem què fer avui i ens han posat aquí. O sigui, és una manera claríssima de desacreditar els altres. I això ho fan contínuament. Contínuament. Vostès mai diuen res, però mai callen. Vostè diu que algú és un ximple, ai mira, són coses de pati. No, són coses sèries. Aviam, quan algú insulta, insulta. Quan algú menysté els altres companys, vostè entendrà molt d'això, vostè no té ni idea de l'altre, està menystenint a gent que també té representació democràtica i també representa ripollesos. No són els únics que representen vostès. Hi ha més gent que representa. Hi ha diferents sensibilitats a Ripoll. M'estaria molt i molt de dir si els senyors d'Esquerra, mira, representen o no representen, representaran els seus votants, evidentment, i per extensió a tot el poble de Ripoll, perquè fan coses per defensar tothom, per millorar a tothom. I els senyors del PSC, o de Som-hi, o de Junts, estem tots per això. I vostè sembla que només està aquí, per dir les meravelles que vostè fa i que tots els altres són uns incompetents de principi a final. Tots. O sigui, no hi ha ningú que tingui ni 2 dits de senderi. Tothom viu de guinguetes, tothom és un aprofitat, a tothom li manen des de Waterloo o des de no sé on. I vostè a qui mana? Perquè vostè és la lideressa. Per tant, també haurem de començar a dir ai, mira, des de Ripoll manant, o poder no manar tant, o és el que li agradaria, o com? Sisplau, no entrem en aquestes estupideses. N'hi ha prou, N'hi ha prou. Parlem dels temes de Ripoll, no ens hi fem aquí els ofesos i els ai, no sabem, tiro la pedra i amago la mà. Prou. Ha parlat vostè de responsabilitat i de que nosaltres menys tenim els companys. Vostè és conscient que membres de la seva formació política han estat a punt de matar un militant de la nostra formació i que vostè ha malgastat l'estona que se li ha concedit amb el micròfon no per condemnar aquest intent d'assassinat, sinó per dir que nosaltres l'estem menys tenint? A vostè li sembla menysteniment penjar un tall seu a les xarxes socials? És una intervenció seva, són les seves paraules. En tot cas, es menysté a vostè mateixa, perquè nosaltres no falsegem res, simplement pengem talls de les converses o de les intervencions que es produeixen en aquesta sala de plens. Ens limitem a fer això. Si vostè no se sent joiosa de les seves intervencions, no les faci, no és el meu problema. Evidentment que jo tinc dret a penjar-les, evidentment. Vostè diu que jo la menys tinc? Sap què és menys tenir? Sap què és menys tenir? Fer un cordó sanitari, aïllar una persona, no tenir-la en compte per res malgrat que l'ha votat la població, negar-li el debat, negar-li l'aprovació d'absolutament cap moció. Això és menys tenir els companys. Jo em sembla que els he escoltat a tots, els he donat sempre la paraula a tots. Quan alguna d'aquestes formacions ha demanat fer paradetes informatives a la meva vila, els hi he concedit a tots. Sap quantes ens n'han denegat a Aliança Catalana arreu de Catalunya, amb ajuntaments governats per les seves formacions polítiques tan democràtiques i tan partidàries del lliure pensament? Agrapats, agrapats. Hi ha un pilot de sentències en aquest sentit. I vostè va de democràtica i ens parla de menystenir l'adversari quan són vostès els que han menyspreat aquests 6 regidors constantment des del minut 0? Quan han maldat per entrebancar-los? Quan, malgrat presentar propostes i pressupostos que eren adients per la població de Ripoll, que beneficiaven els ripollesos i Ripoll, vostès s'han negat ja a debatre'ls o fins i tot a abstenir-se perquè han rebut ordres superiors? Això no és menys tenir els companys, això no és menys tenir les hores que hem dedicat a redactar aquest pressupost? Total, perquè després facin una trucada des de vés a saber on i se'n vagi tot a Norris? Això no és menys tenir els companys? Vostès no han utilitzat les xarxes socials contra aquest govern?
No han mentit indiscriminadament a les xarxes socials difamant aquest govern? Perquè els n'hi puc penjar uns quants, de cartells que fins i tot falsejaven l'anagrama de l'Ajuntament de Ripoll. Els n'hi puc penjar uns quants, sí. I unes quantes intervencions que han fet vostès, ja sigui al Consell Comarcal o a d'altres llocs, incitant precisament a l'odi contra l'Aliança Catalana, dient que nosaltres no servíem per res, que érem uns ineptes. Vostès no eren els que en sabien tant. No era el nostre, el govern dels ineptes. Ara em retreuen que jo els exhibeixo a les xarxes socials i la gent pot fer-se una idea de qui és inepte i de qui no ho és. Això és el que em retreuen? Que la població sigui conscient del que parlem aquí dins? Vostès no defensen la llibertat i la democràcia i el lliure pensament? No defensen la transparència? La reivindicaven en diferents sessions plenàries. No és transparència penjar a les xarxes socials les seves intervencions? I evidentment que no llegeixo tots els comentaris. Rebo notificacions cada segon. Si llegís tots els comentaris que em fan a les xarxes socials és que no dormiria ni viuria. Evidentment que no me'ls llegeixo tots. I evidentment que no sóc responsable de si surten persones a cometre insults després de veure el meu vídeo. Perquè el que jo pretenc penjant el vídeo no és que la gent els insulti, sinó que la gent entengui el que està passant aquí dins aquesta sala de plens. El boicot sistemàtic que se'ns està fent des del minut zero. La moció de censura encoberta que ens han aplicat des del principi i amb la cara pretenen justificar aquest pacte antinatura que estan traçant. És així de simple. Jo crec que la ciutadania té dret a saber-ho tot. Vostè no? Sí. A vostè li interessava que només sapigués els capítols que venien als mitjans de comunicació locals subvencionats? Esclar, era més còmode, oi? Era més còmode perquè primer no els exposaven a vostès i segon, vetaven aquells que els hi fan oposició política. Esclar que els hi convenia més. Però ara les regles del joc han canviat. I han de venir-se aquestes noves regles del joc de la mateixa manera que jo em vaig venir a jugar amb l'antic tauler. Qui lluita pels seus ideals s'ha de venir a les regles del joc. I ha de batallar dins amb aquestes cartes i intentar arribar al seu electorat. És així de simple. I accepti-ho. Això es diu democràcia. Democràcia és que totes les opcions polítiques puguin competir en igualtat de condicions. I quan a nosaltres ens esbotzen una paradeta i intenten matar-nos, no estem competint en igualtat de condicions que la CUP. A vostès algú els ha vingut a increpar quan fan paradeta els dissabtes de mercat? Han vingut persones d'Aliança Catalana a fer-los travetes o a agafar-los pel coll? A robar-los el material? Han vingut? Per tant, de què s'està acusant Aliança Catalana? Per què s'enfoca cap a Aliança Catalana quan es parla de violència verbal i política? Quan nosaltres no hem exercit en cap moment violència verbal ni política, però hi ha altres formacions que sí que l'han exercida. I per què ells se'ls absol i se'ls inclou en pactes? I per què nosaltres se'ns fa boicot i se'ns deixa fora dels pactes quan nosaltres no hem fet ús d'aquesta violència? Senyora Llimós, riu molt. No es frega les mans a Espanya quan vostès conversen i pacten amb el PSOE? Quan són vostès, llavors no passa res. És així de simple. Vostè juga a la seva manera, jo ho entenc, i accepto la seva forma de jugar, accepti vostè la nostra. Nosaltres juguem amb les cartes que tenim i evidentment que les xarxes socials són importants per projectar la nostra política, evidentment. Per què? Perquè ens censuren absolutament a tots els mitjans. Avui mateix TV3 parlava, TV3 i d'altres mitjans d'abast... No pot respondre perquè estic intervenint jo. Estic intervenint jo i no té la paraula, senyora Llimós. Respecti el torn de paraula, si us plau. Avui saltava a totes les televisions, Televisió de Catalunya i televisions públiques i privades fins i tot de l'estat espanyol, una associació que s'ha gestat aquí a Ripoll, que es diu Teixim Ripoll, encapçalada per una exregidora d'Iniciativa Verds i 4 o 5 persones més, i els entrevistaven, tu. Nosaltres representem a 120.000 catalans i a nosaltres no ens entrevisten. Esclar que els hi fan mal les xarxes socials, perquè si fos pels mitjans tradicionals ningú sabria que Aliança Catalana existeix. Jo continuaria en aquell raconet i vostès ignorant-me i no aprovant-me res i no hauríem arribat a ningú. Per això els hi fan nosa les xarxes socials. És aquesta la raó. Senyora Llimós. Res, seré molt breu. Li diré que no la vull respondre. No vull entrar en aquest atac personal. Jo no reia perquè no me'n fa gens de gràcia tot això. Jo no reia, no, em deia que me'n reia, i jo li dic, jo no reia perquè d'això no me'n fa gens de gràcia. I sí que hem parlat, segurament, en detriment de Ripoll massa estona de Twitter, però també parlem de TV3, i també parlem del Parlament. Per tant, miri,
redireccionem amb Ripoll aquest discurs, però com més anem dient, més anem corroborant. Però insisteixo, no vull respondre malgrat aquestes preguntes retòriques. Ho deixem aquí. Senyora Soldevila. Agrair que s'hagin atès les peticions de l'exposició dels instruments adormits de la portalada de l'Ajuntament, del monestir. També agrair que s'hagin atès les altres dues peticions de comunicar-lo del tiquet rural perquè els pagesos d'aquí l'entorn se'n poguessin beneficiar. Llavors volia dir i repetir que des del nostre grup municipal condemnem qualsevol tipus de violència física o verbal i sense cap tipus d'excepció i que lamentem molt els fets que es van produir a Barcelona a la parada que tenien d'Aliança Catalana. Tot i que no sigui de Ripoll, pensem que no s'havien d'haver produït. Bé, primer de tot s'agraeix la seva condemna ferma dels fets. D'altres polítics s'han dedicat a condemnar-ho, però sempre amb el però. Vostè, en aquest cas, ha estat taxativa, com s'ha de ser en aquestes ocasions, i per tant li agraïm aquest tracte. No sé si hi ha més pregs i preguntes per part d'algun grup de l'oposició. Doncs donaríem per finalitzada la sessió plenària ordinària del mes de gener. Moltíssimes gràcies a tothom i bona nit.